Ara comença Jo Vull Música. Diàleg, rialles, anècdotes, il·lusions, records, tot de la seva música, tot dels nostres artistes. Música, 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 jo vull música. Començam Jo Vull Música. Música, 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 jo vull música. Hola, molt bon dia i benvinguts. Benvinguts un dijous més a aquest espai radiofònic que us oferim d'aquí, des de Ràdio Felanitx, a través del 94.7 de la freqüència modulada. Aquí i ara comença Jo Vull Música, una hora de ràdio que avui compartirem amb la presència als nostres estudis del director musical de dilatada experiència, Joan Laínez, que després presentarem. Dici Dominus Domino meo, sede a destri. Cordials salutacions del qui vos parla, encantat de fer-ho, Joan Palleres, i del companys i amic que fan possible aquest programa de ràdio. Molt bon dia, Paco Guerrero. Bon dia, Tina Cervera. Bon dia, molt de ritme, Joanet, en aquestes hores. Que guapo, bon dijous sant, eh? I també molt bon dia al nostre coordinador i tècnic, Paco Fritz, que com sempre està tot atent al comandament d'aquesta nau radiofònica. Bon dia, Paco. Bon dia, Joan, i avui sí que et defraudaré amb una cosa. No. No tindràs la teva música preferida, perquè avui ens sentim molt orgullosos tots els companys de ser i comptar amb la teva amistat. Esclar, als nostres oients els volem aclarir que en Joan va fer el pregó de la Setmana Santa a Sa Pobla, on va donar una lliçó de la seva maestria d'un home que estima el seu poble i que el seu poble li van agrair. Per tant, avui el millor que podem fer és agrair-te de ser qui ets i de comptar amb la teva amistat. Estic d'enhorabona, estic d'enhorabona. Estàs d'enhorabona. Moltes gràcies, bons amics. I molt bon dia també i benvingut al nostre convidat d'avui, Joan Laínez. Bon dia, Joan. Molt bon dia. Quina, com sempre, te veig aquí ja amb cremull de no paper. No puc tenir més de papers, Joan. Amb una paperassa. Per, Aquest grandíssim músic que avui mos acompanya, jo no pot tenir ja més currículum, més repertoris per explicar, mare meva. Me'n compten desfàs i d'òper. No ho sé, diran quatre cosetes perquè jo espero i ben segur que serà ell de, en la seva paraula que mos explicarà aquestes meravelles que fa. Mira, quina pregunta he fet. Me'n compten desfàs. Qui és que dubta? Que t'hem d'esperar. No, rei meu, ho intentaré. Avui estic com un poc en so dia, en somitat, dins el cervell. Bueno, començarem dient que en Joan Laínez és nascut a Llucmajor, afincat en aquest moment a Campos, a Sa Ràpita. Començà els seus estudis de música ben prestat a l'edat de 7 anys, en sa professora Antònia Noguera. A partir d'aquí també continuà els seus estudis al Conservatori Professional de Música i Dansa de Mallorca, estudiant piano.
y sobre todo las seves actitudes más relevantes son cantant corista, pianista, director musical de diferentes formaciones, diferentes cors y sobre todo diferentes grupos de gospel muy reconeguts. No voy a decir res más porque hay tant para explicar. Y yo només le voy a hacer la primera pregunta. ¿Cuánto arreglas, Joan? ¿Te faltan horas en el día? Porque es que yo no puc abarcar todo lo que fas. Bé, lo de gran música es porque son de volumen, ¿no? Porque... No. No, por res més, porque... Yo había dicho de dilatada experiencia. Exacto, no, moltíssima. Experiencia, bueno, ¿cómo lo faig? Sí, el día es curt para mí y para tú. Sí que es curt, pero yo creo que si nos organizamos al cap i a la fi, sí que te dona temps per fer de tot y además que tothom estigui bastant content. Y lo bo que aunque la formación coral que estic duent, aquestes tres formacions son muy diferentes una en l'altra, lo que fa és que también se feina cada vegada, diguéssim que t'has d'anar canviant de roba, d'uniforme, no sé com explicar-ho, no? Quan toca gospel te poses uniforme de gospel, quan estàs en socor gay, d'escor gay, i quan estàs en socor Ciutat de Mallorca, doncs, que dia ves, te poses el smoking, no? Perquè és el més clàssic de tots. Sí. Però sí que veure que anem fent una miqueta així. I sí que veure, hi ha molta feina de darrere, sobretot preparar repertoris, estudiar, sobretot hi ha moltes hores d'estudi per poder fer que després soni com sona. Per tu deu ser, diguéssim, una cosa molt interessant, tocar tant de diferents estils, tantes diferents veus, perquè el que tu comentaves, no? Ben que dir, almenys més amén o més distret per tu, perquè és que si no, si tot fos igual... Bé, jo crec que dins el món coral, lo bo que té és que els repertoris són tan variats i n'hi ha tant que sí que és veritat que arribaria un punt que no te'n donaries compte per si fos un son coral clàssic. Lo que passa que crec que per exemple, en So Palma Gospel Singer el que hem aconseguit és fer un petit foradet a una necessitat que hi havia a Mallorca, que no hi havia cap cor gospel i que hi havia moltíssima gent que estava molt interessada i d'aquesta manera s'ha arribat a poder tenir, a fer música gospel i és una música, a mi m'agrada dir-ho molt, que és molt positiva perquè la música gospel, que és una música que ja segur que ve de totes els esclaus africans que duen a Amèrica i de més, i que els hi deien allò de bueno, deixar-los que cantin, que em manco estrany distrets, no? I això és el que feien ells. Sempre té un missatge positiu. Així com, per exemple, la música pop sempre és el que m'ha deixat, és que no m'estima, és que estic vivo por ella i no sap què de bé. I el gospel no. I clar, després de cop i volta te passes en els clàssics, en el cor Ciutat de Mallorca, i te fas aquelles obres sinfònico-corals, amb orquestra i demés. O després te'n vas en so cor gay, que tothom diu, ai, però és que és superdivertit i vos ho posau molt bé. Dic, sí, però per arribar a ser tan divertit i demés, hi ha moltes hores d'assajos darrere. D'aquell ninat que tenia 7 anys, que vas començar els teus estudis, vinc a dir, ja hi cabia dins la teva imaginació arribar a lo que ets ara? O simplement vas començar com aquell que diu jugant i sense saber... O ja tenies aspiracions, perquè hi ha nens que ja de petits somien moltíssim i tenen aquella idea de dir, jo vull ser un gran músic, no? Ara te conto una cosa que no he contat mai ningú i crec que serà això... Sereu els primers. Així m'agrada, vinga. Primícia. Jo me'n recordo un dia, era molt petit, jo no tenia... Devia tenir 7-8 anys i va ser quan, un dia dels Reis, m'han dit, escolta, que has de demanar als Reis, no? I ja vaig dir, ja vull un piano. I vaig demanar, i clar, que nostre, van dir, un piano. Ja, un piano, d'on trem un piano per un nen de 7 anys? La cosa que al final va ser que van comprar un petit teclat electrònic i jo tocava aquell teclat com si fos, no sé, com si fos de tota la vida. Clar. I el mateix vespre dels Reis, me'n record que el típic, el nen, el llum major, els Reis venen a casa teva i te donen el paquet i te donen el regal i era com molt emocionant. I quan vaig veure aquest piano m'he quedat com impressionat. No t'ho esperaves. No m'esperava. El moment que el desitjassis, no l'esperaves. No l'esperava. A més, era un teclat, però saber com si fos un piano de fusta i clar, en 7 anys dius, ostres, m'han dit un piano de veres, no? I jo record que aquell vespre vaig somiar i l'endemà de matí li vaig dir tant a mon pare com a mon mare, dic, avui de matí he somiat, i dic, que has somiat, rei? Diu, doncs mira, que estava amb els cabells blancs, no sé per què, vestit amb un smoking i davant tocant el piano amb una orquestra. A partir d'aquí van riure tot molt, perquè van dir, bueno, aquest ara ja... I sé que serà una cosa que no arribarà mai, perquè ho sé, ho té molt clar, però sí que era que a partir d'aquí sí que vaig començar a estudiar música,
I inclús quan vaig fer de 8 anys, a casa nostra, la típica, te treus el carnet de conduir i te diuen, bé, hem de comprar un cotxe, no sé què, perquè tal, perquè sempre m'endú el cotxe de mon pare i sempre mon pare es quedava sense cotxe. I els vaig dir, no, he de menester un piano un poc més bo que... I vaig estimar-me més que comprar un piano una altra vegada. Recordes les teves classes, diguéssim, entretengudes, a lo millor molt pesades perquè a lo millor els professors eren exigents? Com recordes aquella temporada de classes? Tinc quatre records de quatre professors diferents excel·lents. Primer, en Antoni Noguera, que era una senyora, una pianista de Llum Major, que jo me dedicava a anar-hi durant la setmana, tres o quatre vegades cada dia, a casa seva, i feia una hora i mitja, dues. I record la paciència que tenia ella en jo. Això sí que ho record, no? No, Joan, aquest dit, no, aquí, no, sé que toca, això sí. Després del conservatori, Margalida Palou, era sobretot la disciplina d'estudi. Ella és encara molt... És una dona que demanava molta disciplina i, sobretot, clar, estudiar música, sempre ho dèiem, és una carrera molt solitari, perquè tu has de preparar tot sol i vas un pic per setmana a classe. Exacte. No és que vagis cada dia a fer l'institut, tu estudies per la teva compte. Clar. I després vas a fer la classe. I ella me donava disciplina. De don Miquel Segura, lo millor va ser, crec que va ser la persona que me va fer estimar la música d'una manera en locura. Les classes amb ell eren molt divertides, perquè primer era música de piano, corregíem, tècnica, no sé què. Però de cop i volta, després, quan ja havíem passat una hora i mitja i ja estàvem tots dos, que se notava cansat, va dir, anem a escoltar òpera. Què vol dir que escoltar? Sí, sí, i agafàvem una òpera, i agafàvem un llibre, el llibre d'òpera, sí. I ell se posava a tocar el piano, no sé què, però aquí escolta això, que aquí hi ha unes trompes, aquí no sé què, el coro, i espera't, i desanava, posava el disco. I potser mos posaven dues hores a escoltar música. Jo crec que va ser qui me va apassionar per la música. I després, a Barcelona, na Carme Poc, que va ser la professora de Barcelona, diguéssim, va ser quan me vaig donar compte lo important que era sa professionalitat. I aquí és quan me vaig donar compte, vaig dir, ups, pues no podrem arribar. Que va ser quan vaig dir, no podrem arribar, perquè mancaven moltes coses i diguéssim que sa carrera de piano va quedar una miqueta aturada en aquell moment, que és molt curiós, però sí que era. Lo que sí que es va dir també, que na Carme me va encaminar cap a altres músiques, com pot ser en el cas d'acompanyar música coral... Com... Anava a dir, quan neix dins tu, diguéssim, aquesta il·lusió, aquesta mena d'intentar ja formar els coros i... Jo de nen he cantat, jo em recordo el mestre Miquel Gené, tenia molt pocs anys, i anàvem als cors infantils, i després en joventuts en la Conxa Oliver, després amb en Joan Company molt d'anys a l'universitari, i tot va començar la passió per música coral en el conservatori. Un dia, el primer dia de classe de cant coral, estàvem, pues, el grup del Lots, que estàvem estudiant música, i eren com a 40, i així el professor va agafar i dir, tu tenor, tu ets baix, tu ets soprat, no sé què. Molt bé, no tenien ni idea de què era jo, però de cop i volta mos va fer un acord, mos va fer quatre notes diferents i van fer un acord. I record que aquella harmonia que se va crear va ser tan forta que vaig dir, ui, això m'agrada molt. Això és guap. I a partir d'aquí, doncs, la música coral sempre m'ha estat acompanyat a la meva vida. La part de direcció, jo me comparo molt amb un forner, perquè el forner fa molta de feina abans, sobretot fa molta feina en les mans. I quan havien de pastar, quan havien de fer, i de sempre tenien aquelles mans plenes de farina, o si tenien els ous, o si tenien l'aigua o el sucre, sempre tenen aquella cosa en les mans. I quan jo faig música en el coro, empleï molt les mans, de tal manera que jo puc modelar el so, jo puc modelar la força, jo puc fer que l'acord sigui més, però ho faig en les mans. I clar, això crea com una màgia, no? Com si fossis un mag que de cop i volta en les mans estàs impulsant. I després, aquella il·lusió que tu desprens, senzillament es reflexa dels teus cantaires cap a tu. Mira, ara entenc perfectament, després de... No m'he pogut llegir tot, senyora Gens, perquè no sabeu la quantitat de fulles que tinc jo aquí damunt. Però ara entenc perfectament, diguéssim, lo repetitiu de tots els, diguéssim, els grups que tens, que dones molta importància a l'expressió corporal. Sí,
És que... Ara entenc perfectament, perquè des, ja neix des de tu mateix, la manera que tens ja de dirigir, no? És que penso una cosa sempre. Jo intento que els meus coros cantin sempre de memòria. Per començar. Clar. Hem de pensar que no són cors professionals, és gent que té les seves feines i que hi ha molta gent que no ha estudiat ni música mai en la seva vida. Clar. I que de cop i volta es posa a cantar. Clar, es tenia una carpeta, un paper davant, me crea una barrera entre el corista i el director. Correcte. I d'aquesta manera intent que no tinguin aquest paper i fa que estiguin molt més pendents encara de la música. I això fa que també siguin molt lliures. A part d'això, després, el cor gospel, el cor gay, per exemple, doncs sí que s'apresta a fer coreografies, a fer moviments, i fer, per exemple, el que fa el cor gay, que jo ho trobo al·lucinant, de cop i volta, 30 tios se posin a ballar, a cantar, i dius tu, ostres, és increïble, sense... com ho fan? Però, Tina, mira, justament no és televisió, això és ràdio. No, però jo crec que en la seva paraula però ja expressa. Però nosaltres sí que el tenim davant i en sa passió que hi posa. I el veuran, Joan, el veuran d'aquí un parell de mesos, pujarem aquest vídeo en el YouTube i ja veuran també, els oients disfruten avui i després disfrutaran veure-lo perquè realment és un guster. Aquesta passió. I xerrant de passió, Paco, jo trob que el millor... Com sempre, passió per la música i sobretot encantats i embadalits amb el que ens està contant avui en Joan i el que volem doncs és escoltar aquest tema que, segons ens ha dit, és Summer Nights, alguna cosa així, no? Summer Nights, sí. Sí, és que el meu anglès és molt, molt d'estar per casa. és un directe que, a més, d'escor gay i que sona així potent. Sí. És que són uns cracs, però t'has fixat en Joan? Estava aquí, i mira que ho deu haver sentit cent de vegades, i encara dirigint i marcant, i marcant, i perquè ho du. Ho du sa sang. T'hi apuntes i m'ha cantat jo. Encara que si vos posin allà darrere, feriu el vostre paper. En Joan, no sé si vos vol, però bueno, potser vos fa una prova. Quant de components són
aquest grup, no? Perquè Mallorca Gay Men's Chorus, hem escoltat. Perdona. El Mallorca Gay Men's Chorus ara són 32, me pareix que són. 32 components. 32 components. I, bueno, és una formació que va variar molt, perquè el que vos he dit abans, tot és gent d'amateur, i clar, la implicació dels Mallorca Gay Men's Chorus ha de ser molt gran, perquè són moltes hores d'assaig, amb molt de compromisos, enguany mateix, només de pensar de lo que mos queda d'aquí en el juny, ja estem espantats, no? Per maig anam a Múnich a cantar. Mos espera en Ventura Pons per gravar una pel·lícula que la comencem a enregistrar de vés, m'apareix dia 14 de maig. Després, a juny, fèiem el 5è aniversari i enguany, pues, a la fi, després de 3 anys, mos deixaran tornar actuant al principal, un teatre que el teníem vetat, diguem-ho així, perquè el director va dir que no eren lo suficientment professional. Curiosament, després de que mos haguessin convidat en el Carnegie Hall i en el Lincoln Center de Nova York, mos va dir, no, és que vosaltres no teniu excel·lència per actuar en aquest teatre. Dic, cap problema. Ja tornaré. I després mos espera París, mos espera València, el pregó de l'orgull també mos espera un guany. I això... Maig, juny, juliol. No me'n vaig més enllà, perquè fa com a por. Vaja, agenda més atapeïda, Joan. Sí. I per això dic que és una formació que va i ve gent, perquè, clar, hi ha gent que comença amb molta il·lusió, però quan veu la quantitat de feina que du i és compromís, perquè, clar, el cor és que... Moltes vegades saps què passa? Que pensant que el cor és una persona. A mi em fa molta gràcia això de... Fem una festa, no sé què, podeu venir al cor? Ho dic. Poden venir a escola. Sí, però t'has puesto. Però és que són 30, ho saps? Sí, vale, sí, no te preocupis, molt bé, 30. I de cop i volta te diuen, no, en Jotes a les 7, a les 9. I te dius tu, però és que han d'avisar 30 persones. Clar, o sigui, no me baratis les coses. I però se pensen que escola és com un sol grup, una sola persona que... I dius, no, és que són 30, més els 3 músics, més... Si anem amb els tècnics, els tècnics. Vull dir, això... Quin músic... Dius 3 músics, quin músic duis? Sempre el cor gay, bueno, el cor gay, el cor gospel i el cor ciutat sempre em fa feina amb músics en directe. Exacte, sí. Sempre, és una manera. Jo tinc un valor afegit que és en Noel Quintana, que Noel Quintana és un pianista excel·lent. Està un poc tocat de sala, perquè les coses com són, en Noel està un poquet, però jo crec que aquesta locura el fa magnífic, no? I, a més, és una persona que té sentiment pur i se deixa estimar d'una manera amb locura. I Noel Quintana és un dels pianistes que estan en els 3 coros, a més, en les 3 formacions. Després tinc la sort de fer feina, per exemple, en el cor gay, amb en Teo Salvà, que és un bateria espectacular. També el coneixem, vaja, esplèndic aquest jo. Crec que és de les bateries quan sonen que no molesten, normalment les bateries aquelles coses, pam, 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 i no molesta res. En Pablo Di Salvo, en So Baix, per exemple, el cor gay, en el cor gospel tenc en Pep Escales, que també és un altre lot jove que toca la bateria com ningú, en Lluís Montes, en So Baix, i després en So Cor Ciutat, doncs hem tingut tot tipus d'intèrprets, perquè aquí hem tocat amb en Xisco Blanco, hem tocat amb en Miquel Àngel Segura, hem tocat amb en... Al llarg d'aquesta trajectòria t'han anat acompanyant, clar, diferents músics. Realment, també he vist que teniu molt clar l'aposta amb escena, ben que digui acompanyat de llums, de projeccions, saber, no?, hasta sobre damunt la cortina, de les cortines dels escenaris. Realment, vinc a dir, t'apoyes damunt aquesta posta en escena tan potent? És un punt més. És a dir, sense perdre mai la visió de que la música és el més important, és a dir, sempre el primer assaig és la música, la posta en escena ha fet que el cor gay, per exemple, hagi fet coses tan xules com, per exemple, de les projeccions en cortines i demés. I, clar, hi havia moments, un dels espectacles, que era el Desnudo, me'n record, que de cop i volta semblava que el cor estava dintre de Notre Dame i cantava perquè havien fet unes projeccions en 3 dimensions.
tens la sort també de que dintre del coro hi ha un al·lot, en Rafa Casado, que és una màquina fent aquestes coses. I fa que després encara estigui molt... És a dir, han convertit el concert coral en un espectacle. En un espectacle, totalment. I això fa que sigui també més atractiu. Clar. També volvereu presentar a un dels concursos més coneguts, diguéssim, de la televisió. Sí. Home, conta-me l'experiència. El Got Talent. El Got Talent, primera edició. Que volvarem veure. Doncs va ser molt, molt feixuc, perquè les coses... I televisió funciona d'una manera de ràpid, ràpid, ràpid. Sí, sí. Però per ser ràpid, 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 fan estar 13 hores. Ostres, o tot un dia. I clar, i dius tu, ostres... Me'n recordo el primer dia que vam anar allà, i clar, tots innocents, perquè això, com, venim del poble, no? Venim d'aquí de Mallorca, i de cop i volta te fiquen dins un estudi, i te dius, ara esperau aquí, ja esperarem. I passaven hores i esperàvem allà... I bé, però va ser una experiència molt xula, mos va també donar a conèixer una miqueta més a nivell nacional. Jo crec que de tot n'hem après. I d'aquesta experiència, arribar a les semifinals també va ser bastant important. És que ara ho tenim molta bona rebuda del públic, va al·lucinar amb altres. I inclús també mos fa fer que per exemple, que mos preparàssim molt més. Clar. I sí que és vera que va ser un moment molt, molt dolç, molt dolç, molt dolç. També t'he de dir, crec que el moment televisiu que més mos ha agradat a nosaltres va ser quan vam anar a Pepa Charro, la terremoto del Colcón. La terremoto. Que vam anar en el programa d'Alaska i Corones, en Alaska. I clar, de cop i volta havien de cantar una cançó d'Alaska. Tu imagina't, arribant nosaltres a Madrid a les 10 del matí, mos fiquen dins l'estudi i mos posaven seats en Pepa, en la terremoto, que estàvem allà en seat. I de cop i volta jo estava d'esquena a la porta principal, diguem, de l'estudi, no? Tot ple de focos, tot ple de càmeres i televisió espanyola, imagina't si en tenia de coses allò. I de cop i volta jo estava dirigint i me veig que els coristes queden com a blanc, com aturats, i jo dic, i ara què passa? Lots, vinga, que estem encert. I se queden així com assustats. I jo me vaig girar. I és que justament estava encantat una cançó de Alaska, i en Alaska en aquell moment havia entrat, s'havia assegut, mos estava mirant i estava fent fotos. I clar, Alaska també és una icona bastant, una icona bastant important dins de música pop, 80, i sobretot un moviment gay, no? Clar, i de cop i volta, admiradors, tots, volen a l'Oscar ja, i cantant, per nosaltres va ser una experiència també brutal. Quina conversació més guapa, Paco. Sí, no? Ara... Aquestes experiències... Jo vaig ser dels que vaig estar enganxat, també els vaig veure. Sí, sí, Més, sí. També va ser un bon lloc per Mallorca. Jo crec que des d'aquí a Mallorca van tenir molt de vots. Ja podem estar contents que ho representin d'aquesta manera, moltes bandes. Quin tema podríem seleccionar ara? Ai, hi ha un tema que a mi m'agrada molt, que és una cançó tradicional nostra. Ja sé quina. Ja no importa que te digui res més. No cal que em digui res. Ja l'ha vist, ja l'ha vist. I és una versió molt xula. Ah, que l'hi acertada. A veure... Aquesta mateixa. Thank you.
Bares Coco, especialitats en carn al caliu, entrecots, costelles, gazapos, però sobretot les guàrdares i els variats. Diumenges especials de paella, fins i tot per encàrrec. Divendres, música amb DJ Mariano i dissabtes, música en viu amb Paco Guerrero i Toni Zambrana. Telèfon de reserves 971 62 27 25. Ens trobareu a l'Avinguda Coco sense número de Lloseta. A veure, Joan, anem a nomenar un altre cor, que tu ets el director musical, que t'atendrem el dissabte per aquí, per fer la nit. Sí, dissabte en Selló Orquestra, que és un projecte maquíssim, Selló Orquestra de les Illes Balears, i juntament amb Socol Ciutat de Mallorca, i venim dissabte a fer ja la quarta edició d'aquest concert de Pasco. Ah, quina meravella. Que sempre... Sempre hem vengut a fer la nit i hem estrenat algo, qualque cosa. La primera vegada van venir a estrenar el Rèquiem de Godal, que va ser una estrena de més nacional, no s'havia fet mai a Espanya. Que en Godal i tot mos va enviar missatges d'agraïment i després mos vam anar a Barcelona a fer-ho a la Sagrada Família. Va ser un concert que vam estrenar aquí a fer la nit. Després varen fer Missa dels Nins en... tres coros eren tot dos coros infantils i després el cor Ciutat, que va ser una missa també en l'orquestra espectacular. L'any passat varen venir en el coral de Falenich, del Conservatori, el coral de Falenich d'aquí, coral de Set Salines, coral de Sant Joan i el cor Ciutat de Mallorca, juntament amb la jove orquestra, i varen fer també estrenes d'obres d'Antoni Mairata i d'en Víctor Ferragut. I ara... aquest dissabte... Ara sí. D'aquest dissabte... Sí, sí. Passant demà, dissabte passant. Farem un programa molt, molt, molt maco. Això que està sonant, per exemple, la Sinfonia de Serra de Tramuntana, d'Antoni Mairata, i que la cantarem un parell de moviments, però també farem un concert per guitarra i orquestra, que també és una estrena d'en Tomeu Artigas, que és un gran músic, i que estrenarem aquí a Falenich. També és una estrena mundial. On i a quina hora? Que mos està escoltant, on i a quina hora? Això serà en el convent de Sant Agustí, a les 6 de l'hora baixa. A les 6 de l'hora baixa. I res, és una aposta que l'Ajuntament... sempre hem fet un pla d'aquests absoluts, de que no hi cap més gent, però és que podrem escoltar, et dic, aquesta Serra de Tramuntana, que és una obra que està sonant de fons i que posa, és espectacular, el moment, és com una banda sonora, al cap i a la fi. Exacte. Quan, diguéssim, fas aquestes formacions, he vist que també a vegades vas unint, no? Uns que pertanyen a un coro també formen part de l'altre. Bueno, jo no som els que faig unir. Ells bueno, són ells. Els apareixen. Ells és que diuen, ai, puc venir a cantar? Sí. Puc ara actualment, quant de cors dus en marxa? Cors són tres. Tres coros. Tres corals. Tres corals. Són la coral, el cor Ciutat de Mallorca, el Palma Gospel Singer i el cor i el Mallorca Game and Score. Són les tres formacions. Després, en la jove orquestra, diguéssim, tot la part de gestió, de gerenci, diguem-ho així. I fa un any que estic dirigint la banda municipal de Campos, també, perquè me fa ganes també agafar un pot d'instrument que no sigui tot vocal. I diguéssim que això és la meva tasca diària. Exacte. Jo... En Joan riu, no, és que... Sorprès. Estic al·lucinat, com diuen. La veritat. Però mira, aquest grandíssim músic, micro tancat, mos contava, no? Diu, és que ara t'entén de tot, perquè clar, antes se dedicava també a altres coses i clar, li devia faltar les hores i ara em diu, no, ara és que ara t'entens precisament per fer tot el que li agrada. Ara és això, és que... Claro. Lo difícil és, quan tots... Nadal, per exemple, és horrorós. S'ha de juntar tot. Perquè tots volen cantar, tots han de... I arriba un punt que dius tu, ja no sé... I ara Pasco també, vull dir. També. Perquè ara Pasco comença... Bueno, fa dues setmanes que ja hi som cada cap de setmana i ara comencen dijous, divendres, dissabte, diumenge... Hombre, clar, totes les festes.
artistes. Mira, has comentat una cosa que és d'agrair, no? Perquè ben que dia has xerrat molt bé dels teus professors. Tens un record extraordinari, sí, perquè has dit unes paraules molt guapes. I a mi m'agradaria demanar-te què te consideres, millor alumne o millor professor? Perquè, clar, ser director musical, i de per tant, jo és una manera de fer de professor. Jo, sincerament, diuen que tenen paciència. Jo crec que no. a mi me diuen ells, no, és que tens paciència. És que sé quina paciència que tens. Jo dic, no ho crec. No som pacient. En canvi, sí que m'agrada molt escoltar. Uh-huh. Escoltar molt. És una cosa... són com un impetit quan li conten rondalles. Ja, doncs, quan me comencen a contar coses de música i comencen a veure, mira per aquí, mira per allà, i començam a trascar, i aquest com embadalit, de vegades, converses, per exemple, recordo un vespre que va ser interessantíssim amb Xisco Baicaneres, un amic meu, folclorista, tradicionalista, de més, que volia saber coses de la música tradicional i popular de les nostres illes, i me diu, vine un dia a sopar a casa nostra i en xerram. Molt bé. I quina hora ven? A les 8. Tinc. A les 8, molt bé. Van a fer un pamboli, tal i qual. Però és que aquest pamboli va començar a les 8 del vespre i va acabar a les 10 i mitja de l'endemà de matí. Està molt ben, soc cafè, xurros, xocolata, tot. Jo crec que ho reim molt, quan, perquè ara ja fa molt d'any que va passar, però ho reim molt d'aquí. Diu, i és que no hi havia manera de treure-te de casa nostra. Clar. Home, tens passió i se nota xerrant, tu tens passió per la música. Ben que dir... tot tipus d'edats formen aquests coros i aquestes formacions? Sí, tenc gent des de 7, de 8 anys fins a gent de 62, 65, 70 pocs. Vull dir que hi ha un ventall molt ampli i sobretot perquè tot és diferent. Per exemple, el cor gay té una mitjana d'edat d'uns 50 anys, més o menys, sí. El cor gospel és un poc més jove, sí que hi ha més jovenetes, a mi estarem en 30 pocs, la mitja. Sí, una més o menys. Sí. I després el cor ciutat és un cor que també estarà damunt d'uns 50, 45, 50 anys de mitja. És una cosa... De mitja, això vol dir que en Paco Fritz i jo... Podeu venir. Jo crec que hi heu d'anar. Sí, i així la mitja no se mourà molt, tampoc. No, mourà massa. No crec com que som molt jovenetes, estarem allà mateix en els 50 anys. Paco, tenim-nos? Sí, jo estic molt animat. Doncs que m'he recordat d'una frase, un comentari que me vas fer no fa massa dies, que el que dues més endarrer, com a assignatura pendent, era cantar i saber tocar un instrument. Sí, no. Més aviat no ho haguéssim dit, mira si ara tenim possibilitats. Ja. El que passa que, sincerament, jo estic embadalit. Perquè mentre vosaltres estàveu de diàleg, estava cercant una part musical. Però què és el que m'ha escoltat aquí? Bueno, què és el que estava escoltant aquí? Ell tot sol, no m'ho hem escoltat encara. Estic. Al·lucinant, jo crec que tindríem de fer un altre tast, aquest primer moviment. I de venga. Vinga. De més, és bona hora, són les 10 i 36 minuts. Que és el moment, doncs, que entra la part coral. Encara que he tirat un minutet. Un minutet més enrere, aviam, no, ho tenim tot a punt aquí. Sí, ja hi som. Thank you.
Sabeu com estic? Jo, és que ho vull explicar als meus oients, m'he de dir, que supos que deben estar igual. Saps quanta vegades t'agafa aquella tanta emoció que et falta saler? Quan sents una qualitat musical i coral tan bona que dius... I vas fent així cap a dins, i és perquè s'emoció t'envolta i t'entres realment dins el cor. Joan, la gent escoltarà això en directe, aquest dissabte, m'ha comentat. Dissabte, a no més... No se poden perdre, perquè en directe això ha de ser al·lucinant. I en el comment serà espectacular. Penseu que això ho diria, és un filanitxè, a més. Això és en Joan Barceló, que és el director de la seva orquestra, que sabeu que en Joan Barceló és mestre de la sinfònica, que toca la trompa, que vamos, musicalment també és un tio que té una força molt bèstia, és un tio molt positiu, i sí, això ho podrem escoltar en directe, i és que, quan vos he dit que aquest jove de 20 i pocs anys... Sí, sí, recordem el nom d'aquest gran compositor. Toni Mairata, això... és que... I escoltes aquesta cosa i li dius, ostres, és la banda sonora de la Serra Tramuntana, no? Mare meva, és impressionant. Joan, com neixen cada una d'aquestes agrupacions corals? Que en aquest mateix moment que tu ara estàs duguent la batuta d'ells, sí. No? Com neixen? El cor gai... Perquè... I una altra pregunta. Sí. En total, d'aquestes agrupacions corals, a quanta gent... Estic aplegant. En coros, me pareix que són 170 persones. Se diu aviat. En les tres persones. Si afegim la banda, ja m'anem a les 200... I si feien l'orquestra estem a prop de 250. Ja t'he dit que la paciència que tenies que tu dius que no, segur que la tens. No ho sé. Mare meva, per manejar tanta gent. Però bueno, això és en gent. I que fas una convocatòria i dient... No, cada un té el seu dia d'assaig i... No, però ben que dic per reunir tota aquesta... per enganxar-la. Clar. Cap a tu, cap als teus grups corals. Jo crec que... Com ho fas? Doncs mirau... Ara hem escoltat això, per exemple, de Serra Tramuntana, i jo vos estic mirant els ulls i els teniu brillantosos. Vull dir, emoció, quan... emoció. Jo crec que és això el que fa que la gent vengui després de cantar amb nosaltres. Escoltar un concert, per exemple, i... Joan, enganxa, i fa ganes. I fa moltes ganes. De això. Venir. A més, quan... Perquè, clar, la gent sempre té una mica de por, i, ostres, però és que jo no he cantat mai, és que... No m'agura. No. Es fem una petita prova d'afinació, i si aquella prova d'afinació funciona, el que deien sempre, dic, abans de córrer hem de començar a caminar, no? I l'assaig no només és fer música, sinó també és fer tècnica, col·locació de veu i demés. I això fa que després, doncs, poquet a poquet, vagin caminant. I en els pocs mesos ja se veuen cantant o damunt un escenari i ja sé de gent que m'emociona molt també quan m'ho diuen, no? Que acabem un concert, per exemple, te venen plorant, t'abracen, perquè s'es... I me diuen, mai m'hagués pensat fer una cosa així. Quina experiència més guapa que ha de ser. I jo sé que la música coral té una cosa també molt important, que és que, primer de tots, cantes en grup, no és individualista. Clar, això és guapo. Segona, l'esforç de tot, la suma de tot, és el que farà que després el resultat sigui molt millor o molt pitjor, perquè també... I això vol dir... no només cantant els concerts, sinó venir a tots els assajos, perquè si no fa que els assajos no puguin ser continus i demés. I després, quan veus una altra cosa, que un grup de gent s'ajunta per poder fer aquelles, el que hem escoltat ara, que és una meravella, dius tu, ostres, la satisfacció és absoluta. Total, sí. Faig com a grans famílies, realment, perquè, clar, hi ha d'haver tota aquesta complicitat que tu dius, que no és el dia de diguéssim, del concert, és tot el que suma. I com a totes les famílies, el dia de Nadal sempre mos barallem. Nervis, hi ha molt de nervis. Jo dic que sempre el dia de Nadal se baralla, sempre. Sí, a més, hi ha molta estimació, hi ha molt de tot, però també hi ha veres que a vegades que... Hi ha de ser, sí. Hi ha tensions. Paco, poden seguir escoltant qualque meravella d'aquestes. I si te pareix bé, Joan, serà del quart moviment, que també ja hi he escoltat i també... Thank you.
Mare meva, no hi havia manera de fer això tan impressionant, Paco Flitz. Bon Jesús, bon Jesuset. M'ha sortit la batuta disparada. Tornar a plaçar tots els joients, per favor. No se pot perdre aquest extraordinari, no sé, tan fantàstic moviment musical, per favor, tots a les 6, aquest dissabte en el Convent de Sant Agustí. Tina, jo no m'ho puc resistir a llegir, ho faré traduint-ho, unes frases que hi ha aquí, i és que acabam d'escoltar, Joan, un grup de persones de totes les edats, sexe, creències, ocupacions i experiències, que s'uneixen baix un únic objectiu, cantar i aportar la passió i el sentiment per la música a un públic disposat a deixar-se emocionar i entretenir per aquest grup de gent que desborda passió des de l'escenari. Un cor ple d'energia amb els peus tocant a terra i amb les mans esteses al cor del que els escolta. Mira, mos han llegit el pensament, perquè tot això correspon a l'altre cor que mos quedava ara per parlar, que és Palma Gospel Singer. Exacte. No és a veure, Joan, conta-mos una miqueta com neix aquest grup. Doncs això neix amb dues directores d'aquí de Felanitx, amb una directora de Sant Joan i una directora de Ses Salines. Uf. La Margalida Masutí, la Cati, la Joana Estelric i l'Alejandra, un dia me diuen: Joan, és que faig molt de curset de gospel, cada any fan un curs de gospel, i tenien ganes de fer gospel, però no veiem qui se pot posar davant. I ja dic, ja vinga. Au, vinga, ja, som-hi. Ja no ve d'aquí. També queda contestada la pregunta. Ja no ve d'aquí. Tenim poca feina. La pregunta anterior, com neix. Ell devia dir, tenim poca feina, ho puc fer. I varen muntar en les 5 corals, cada un, varen muntar un repertori, i aquest repertori el varen fer però per tot. Mm-hmm. Varen fer com a de vés 7 o 8 corals. Ah, inclús Pollença també, s'estava escort de Pollença. I un dia aquí a Felanitx, el regidor, en Xisco Duarte, em va dir, diu, escolta, Joan, que no muntaries amb en Joan Oliver, també, del conservatori, m'ha dit, per què no muntaries un curs, un cap de setmana de música gospel? I va dir, trobes, diu, sí, diu, fas un màster o una masterclass, sí. I demés. I ja el primer que penses, dius, i no vendrà ningú. El primer que penses, dius tu, no. Dic, bé, ho podem muntar, no, per jo encantat, però no vendrà ningú. I Bé, ho llençam i tal. Molt bé. Jo me vaig preparar les coses i tal i qual. I una setmana abans me telefona en Joan Oliver del Conservatori i me diu, Joan, diu, com ho tens? Diu, dic, bé, dic, ja tens les partitures i tot preparat i tal. Dic, i que serem 20, 30, com ho feim al Conservatori? Diu, no, ho hem de fer en el teatre, perquè s'han apuntat com a 280 persones. I clar, te posam a tu damunt l'escenari, en el piano, i tothom, és a dir, els coristes estaran asseguts i ja vaig dir, quantes persones, com a 200? Dic, mare de Déu, no tenc prou partitura. I a partir d'aquí va ser com va començar, diguéssim, l'idea del gospel. Vull dir, hi havia moltíssima gent que me demanava, després de fer aquest curs, Joan, volen cantar gospel? Joan, volen cantar? Vinga, i van muntar el gospel, i ara, dia 21 d'abril, me pareix que sí, dia 21 d'abril, farem el nostre primer any. Quina passada. I farem un concert gospel també molt besti en el Tru Teatre de Palma. Sou pura energia, perquè el gospel... Vol això, sí. Soul és... Expressió total, clar. Corporal, també. És que jo sempre dic, el gospel és molt de soul. I clar, si em diu, què et soul? Et soul, et s'ànima. Correcte. Perquè és ànima, és la traducció literal, no? Soul és ànima. I la música gospel és música espiritual pura i dura. Mm-hmm. Moltes vegades, sí que, lògicament, se relaciona tot amb la religió, és música religiosa. Però quan deim, no, tu ets el centre de la meva alegria. Molt bé. Normalment se comença Jesus, you are the center of my joy. Jesús, tu ets el centre de la meva alegria. No, però canvia la paraula Jesus. I posa ton pare, posa ta mare, posa el teu germà, posa el teu fill. Clar. Posa el teu canet. Sí, el teu moixet. El que estimes. Que és el centre de la teva alegria. Mm-hmm. I clar, això fa... que els propis coristes del gospel acabem el concert bastant emocionats, molt emocionats. Clar. Imagina't, cada un aporta la seva emoció, quan dius tu, clar, i tot suma, se guanya el cor de la gent. No, i és una passió, que es treu. Ja m'arrenya, mos queda un minut. Bueno. Jo volia que comentassis, perquè m'ho has dit a micro tancada, i ara també tens un projecte de televisió.
Estàs a Ivetres bueno, Televisió? Estic com? A Ivetres Ràdio, a ràdio que cada setmana estem fent un mitja hora de música clàssica, a més a una hora a les 5:30 de sola baixa els dimarsos, sí. I allà explic una miqueta doncs, obres perquè si gent pugui tenir una petita guia, una guia d'audició de com poder escoltar aquestes obres i això és el que estic fent i bueno, televisió a vegades te demanen col·laboracions i ara el darrer va ser Terra de Passions, Anna Maria de la Pau Gené explicant Chopin i doncs aquell preludi de la gota d'aigua i també va ser emocionant per jo perquè després de molt d'any m'he tornat a tocar el piano, diguéssim, entre cometes en públic, no? que feia molt que no tocava. I sí que veure que me va emocionar bastant. Mira, jo sé que mos queda molt poquet temps. Supos que en Paco s'estimarà més despedir en música després. No, això ho farem, però cada vegada que dieu... No, jo no he renyat a ningú. No, renyar, però jo ja sé que estens aquí... Jo estic igualment que tu, condicionat a el que em diuen. Exacte. A nivell personal estic passant... Simplement faig el grandíssim tècnic. Podríem estar fins a ver tots. Efectivament. No, mira, jo no vull dir ja res més, jo m'aturaré aquí la paraula. Només... Te puc dir gràcies. Coneixia part de les teves feines, però realment conèixer-te en persona, jo crec que mos has donat una grandíssima lliçó de lo que ha de ser un bon músic. I sobretot un gran mestre, perquè clar, és el que deien, no? De mica en mica cada dia tu has d'ensenyar molt. Sobretot, i actituds, moltes actituds en quant a dur a tanta gent, no? Moltíssimes gràcies, Joan. A vosaltres, ha estat un plaer estar aquí amb vosaltres aquest matí i m'han dut molt bon record de vosaltres. Gràcies. Amb quin tema ens acomiadarem? Doncs amb un missatge que és In the Name of Love, que és un missatge que se va escriure, és una cançó que se va escriure quan varen matar el moviment americà dels negres que varen matar i varen fer una cançó posta per ell i crec que és un missatge de, que en nom de l'amor, vull dir que per deixar-nos així amb aquest missatge. Important. Joan, moltes gràcies. A vosaltres, un plaer. No et desitjo sort perquè la tens tot. Yeah.
Fins aquí el programa d'avui. Jo vull música. T'acompanyarà, si vols, el pròxim dijous a les 10 del matí. Aquí, a Ràdio Felanitx, dial 94.7. Vindrem amb més sorpreses. T'esperam. Jo vull música.